Fira Origens hem acabat de fer aquests tastos d'embotits. Jo crec que és un marc essencial, és un marc privilegiat per poder difondre aquests embotits. Els arrossos que fem al socarrel, que és arrossos fets amb llenya, l'hem reproduït amb gas i hem fet un arròs de peix de roca i gamba vermella. La veritat és que ha estat una experiència ben xula poder venir a defensar els productes del Baix Llobregat i defensar la cuina de territori que estem fent al Cèntric Gastro. Ha sigut un plaer i estic encantada. Hem fet una tèmpora de llagosta, utilitzant ja que veníem a la garrotxa, meitat farina de frijol, meitat farina de blat. Avui hem vingut a fer un fricandó, hem vingut a parlar de la cuina de temporada, de la cuina catalana i de la cuina tradicional i d'aquest xup-xup.